Doncs, com m'ha dit el subdirector, doncs avui us explicaré el que és el dret d'accés a la informació pública. M'han demanat, bueno, primer doncs, dic que soc la coordinadora del dret d'accés dins de la Secretaria de Transparència. Aquí tenim tot l'equip, o sigui que si teniu preguntes és el moment, perquè tot l'equip que treballem en dret d'accés assessorant a la resta de departaments, entitats del sector públic, en temes jurídics i temes de dret d'accés, doncs estem aquí, o sigui que és el vostre moment si teniu dubtes, perquè veig que hi ha gent que té molta experiència en dret d'accés, però tot i això, una de les coses que m'agradaria preguntar abans de tot és si podeu aixecar la mà a aquelles persones que sabeu què és una SAIP. D'acord. I les persones que heu gestionat SAIPs. D'acord. Doncs amb això em faig també una idea, perquè he preparat una formació doncs, que sigui coses bàsiques del que diu la llei, però que també doncs, veig que hi ha molts que ja treballeu amb el dret d'accés, doncs, que també doncs, hi hagi coses noves i coses que aprofundir una mica, perquè no marxeu abans d'hora. D'acord? Doncs m'han demanat que aquesta sessió sigui tingui un caràcter pràctic, de la sessió que sigui interactiva, que tingui, que es parli de una introducció de la llei catalana. Tota l'estona em referiré a la llei 19/2014, Transparència, accés a la informació pública i bon govern. Aquesta llei catalana recull la normativa, els preceptes bàsics de la llei estatal, que és la 19/2013, però jo tota l'estona em referiré a la llei catalana, perquè els preceptes bàsics ja estan incorporats a la llei catalana, d'acord? Parlaré de reptes i implicacions per al desplegament del reglament i debat. Us ho explico una mica millor aquí els aspectes a tractar. Faré una presentació del dret d'accés amb la llei, algunes dades de la gestió fins ara que hi ha hagut a l'administració de la Generalitat i al seu sector públic, els reptes de millora, que tot això és la part nova, el pla de govern obert que es va aprovar aquest any, l'informe al síndic de Greuges, el desplegament del reglament com està anant, o sigui, què estem fent fins ara, i el debat. D'acord? Llavors, esteu convidats a fer preguntes, a aturar-me si hi ha alguna cosa que no queda clara, i després al final doncs, deixarem un quartet d'hora o així doncs, per al debat aquest. D'acord? Bé, quan diem SAIPs, dins de nosaltres és comú dir SAIPs. SAIPs és una sol·licitud d'accés a la informació pública, és l'abreviatura doncs, que s'ha utilitzat a la Generalitat almenys. Llavors, el dret d'accés, accedir a la informació pública, què és informació pública? Doncs informació pública, de com amb la llei, és la informació elaborada per l'administració i la que l'administració té en el seu poder com a conseqüència de la seva activitat o de l'exercici de les seves funcions, inclosa la que li subministren els altres subjectes obligats. Els altres subjectes obligats bàsicament són totes les administracions públiques, totes les entitats del sector públic, universitats, consorcis, empreses on hi ha una participació majoritària d'administracions públiques, i és subjectes obligats doncs, és bastant ampli. La llei ho teniu, però no he volgut, doncs, amb això jo crec que és suficient per ara. Què és el dret d'accés? El dret d'accés és el dret subjectiu que reconeix a les persones a títol individual o en nom i representació de qualsevol persona jurídica per a sol·licitar i obtenir la informació pública. És a dir, qualsevol persona ha de tenir més de 16 anys, doncs pot accedir a aquesta informació pública que dèiem aquí. Tot això està regulat a la llei que us he comentat, 19/2014, i després està regulat al capítol tercer de la llei. De tant en tant, a banda d'explicar el que diu la llei, aniré explicant coses que diu la GAIP. La GAIP és la Comissió de Garantia d'Accés a la Informació Pública. Aquesta comissió és una comissió nomenada, els membres estan nomenats pel Parlament, i aquesta comissió el que fa és, quan una persona sol·licita una informació a l'administració pública, rep una resposta que no està d'acord perquè se li ha donat una informació que considera que és una informació que havia demanat o se li desestima o simplement hi ha hagut un silenci, doncs aquesta persona pot anar a la Comissió de Garantia d'Accés a la Informació Pública. Llavors, com us dic, aquesta comissió és un òrgan independent
que, doncs, que es resol i que, bueno, es presenten reclamacions, després ho explicaré millor, però quan veieu GAIP, és això, és aquesta comissió en la que es poden presentar les reclamacions de quan no hi ha hagut satisfacció la resposta que s'ha rebut d'una sol·licitud de dret d'accés. Llavors, aquesta comissió, a les seves resolucions, creen doctrina en temes de dret d'accés, per això és tan important que tinguem en compte el que diu la llei, i la comissió el que fa és doncs la pràctica, o sigui, els casos pràctics, doncs el que fa el resol, i això doncs ens obliga a totes les administracions de Catalunya doncs a seguir el que diuen, perquè les seves resolucions són executives, després ho veurem. Fa molt poquet, el 2017, la GAIP ha dit que el dret d'accés també reconeix a les administracions públiques. Això podia haver algun dubte perquè a vegades, doncs, si un consell comarcal demana una informació a un ajuntament, es diria, bueno, abans nosaltres havíem contestat inclús alguna consulta al nostre grup de... Tenim un grup per preguntes, si teniu preguntes, doncs tenim un grup que és el grup transversal transparència per qualsevol consulta de dret d'accés. I ens havia arribat alguna consulta d'això, doncs, no? D'algun consell comarcal que demana informació a la Generalitat o entre administracions, i nosaltres havíem contestat, doncs, que això eren relacions interadministratives. Llavors, doncs, s'havia de resoldre, penso que era d'acord amb l'article 4 de la llei 3092, ara amb la 39/2015, però seria això. Però la GAIP el que diu és que, com les administracions públiques són persones jurídiques, doncs també s'entén que poden presentar sol·licituds de dret d'accés entre elles. Això és una novetat de fa molt poquet, d'acord? Sí. D'acord amb el que ha dit la Comissió de Garantia, sí, se li hauria de donar, perquè entenc que us podeu mirar la resolució, d'acord? Aquí teniu el número. I és això, mirar a veure si el cas que vosaltres, si teniu algun cas d'aquests, doncs a veure si s'aplicaria, però en principi ja us dic que això és una cosa nova i nosaltres havíem contestat diferent, o sigui que a tenir en compte, d'acord? L'exercici del dret d'accés no està condicionat a la concurrència d'un interès personal, no s'ha de motivar i no requereix cap invocació de cap norma, no s'ha de dir, doncs això, demano aquesta informació d'acord amb la llei 19/2014, no cal, o sigui que en el moment que es demana una informació, encara que no s'invoqui cap norma, doncs, si demano informació pública, doncs s'ha d'entendre que allò, doncs, ens està demanant un dret d'accés. L'incompliment dels deures i obligacions referents al dret d'accés comporta l'aplicació del règim sancionador que estableix la llei. Quins són els requisits d'una sol·licitud de dret d'accés? Veieu SAIPS, tota l'estona serà això, sol·licitud de dret d'accés a la informació pública. Doncs es necessita la identitat del sol·licitant. Això es pot fer amb la signatura electrònica, llavors hi ha diferents mitjans, ja està l'IDCAT mòbil, l'EDNI, això és per presentar-ho electrònicament. Penseu que l'IDCAT mòbil ara, doncs, bueno, ja fa temps, amb uns canvis que es van fer, ja no necessita doncs que la persona vagi al registre o de l'oficina d'atenció al ciutadà, sinó que, doncs, es pot fer tot per internet, aconseguir la signatura electrònica i fer-ho tot sense moure's de casa per aconseguir aquesta signatura i després poder presentar una sol·licitud de dret d'accés. Una cosa important, la signatura, o sigui, quan es presenta presencialment, cal la signatura manuscrita. Això, a l'informe del síndic al darrer del 2000, o sigui, del 2017, el síndic va presentar, el síndic el que fa, doncs, per fer aquests informes, ja ho explicaré després, fa una cosa que es diu test del ciutadà ocult, que presenta una mateixa sol·licitud de dret d'accés a moltes administracions públiques, i llavors el que fa és veure com reaccionen, si responen, en quin termini, si no responen. Llavors, dins d'això, va enviar sol·licituds que eren presencials en un registre sense signatura. Llavors, després va fer la valoració que s'havien contestat, però no es va demanar l'esmena d'aquella sol·licitud. I clar, la identitat del sol·licitant via electrònica, doncs, ha de ser amb signatura electrònica, però per escrit aquella sol·licitud ha d'estar amb una signatura manuscrita, d'acord? Això ho diu el síndic al darrer informe. Llavors, aquesta sol·licitud de dret d'accés ha de tenir la identitat del sol·licitant, la informació precisa de què es demana. No cal dir que aquella informació està en un expedient concret
ni que està a un, ni que això està en un document, potser és una informació que, bueno, que no està en un document i que s'ha d'elaborar, però que la informació que està en possessió de l'administració. S'ha de dir quina forma o format, això és important també, perquè per tema de dades obertes, les persones que reben aquella informació, si han demanat, doncs, si tu els hi envies un Word, doncs, no els facilita molt treballar amb aquelles dades, no? Si et demanen un Excel, doncs, has demanat, doncs, això, que es respongui, o sigui, que es doni aquesta informació amb l'Excel. I després, doncs, es demana una adreça de contacte, preferentment electrònica. Això és un resum que ja vam fer fa temps a la secretaria, al principi, doncs, del que creiem que era important del dret d'accés. Faré una mica esmenar alguns dels límits i emissions, per, suposo que no ho veieu molt des de darrere, però bueno, aniré ràpid. Com ja hem dit, hi ha dues maneres de presentar les sol·licituds de dret d'accés, presencialment o via telemàtica. Una cosa molt important, i que això ens recorda una altra vegada el síndic de Greuges en aquest informe d'aquest any, és que quan es rep una sol·licitud, en el moment que s'ha rebut, s'ha d'enviar un acusament de rebuda, i no només doncs, si es presenta telemàticament el tramitador genèric. El tramitador genèric, pels que no ho sabeu, és l'eina que s'utilitza dins de l'administració de la Generalitat i les entitats del sector públic per presentar les sol·licituds de dret d'accés. Llavors, aquest tramitador el que fa és, d'una manera automàtica, doncs, enviar un enviament d'acusament de rebuda, però aquell acusament de rebuda només diu s'ha rebut en aquesta hora, aquest dia. Perquè el que d'acord amb la llei s'ha de fer és indicar el dia de recepció, òrgan responsable de la resolució i persona responsable de tramitació. I el termini, això aquí no ho veig, però hi ha el termini també. Llavors, això és molt important perquè això doncs, dona unes garanties al ciutadà quan presenta la sol·licitud. Si ha de reclamar, doncs, ha de saber qui la tramita, quin òrgan ha de resoldre, i això doncs, moltes vegades no es fa. I el síndic de Greuges ens diu que això és una cosa molt important, així que els que gestioneu, doncs, ho torno a recordar. Després les sol·licituds s'han de resoldre i notificar en el termini d'un mes, a comptar des de la seva data de recepció. Motius per poder inadmetre a tràmit de forma motivada, doncs, si la informació que demanen són notes, esborranys, resums, opinions o documents interns sense rellevància jurídica o interès públic. També si la tasca, la informació que ens demanen no la tenim en un document i aquella informació, com deia, doncs, l'administració la té però no la té recollida, i preparar aquella informació suposa una tasca complexa d'elaboració o reelaboració. Si la informació, nosaltres estem treballant a la nostra unitat per preparar aquesta informació i en el termini de 3 mesos la tindrem, doncs diem, estem treballant amb aquesta informació, per tant, doncs, us inadmetem, però us diem que aquest termini, doncs, aquesta informació l'administració la tindrà elaborada i per tant tindreu accés. I després també es pot inadmetre la sol·licitud de dret d'accés per consultes jurídiques o peticions, informes o dictàmens. Això seria inadmissió a tràmit. Després veurem una mica el que diu la doctrina de la GAI, perquè penseu que això és el que diu la llei, però clar, quan veiem una sol·licitud i havíem d'aplicar algun d'aquests de causes d'inadmissió, doncs hi havia molts parers de què volia dir tasca complexa, què volia dir si era una nota esborrany, si era... Hi havia coses que hi havia molts dubtes, no? entre les diferents unitats d'informació, que són les unitats que gestionen el dret d'accés als diferents departaments i entitats del sector públic. Llavors, això la Comissió de Garantia doncs, ha creat doctrina, llavors anirem després una mica al que diuen alguns d'aquests casos. Pel que fa a les sol·licituds, quan una vegada doncs, veiem que no es pot aplicar cap d'aquests casos d'inadmissió i que es poden admetre, doncs normalment s'han d'estimar totalment. Quins casos podem dir doncs, que no es pot estimar doncs, perquè hi ha algun motiu, un límit legal? O sigui, hi ha uns límits legals que fan que nosaltres podem dir, no li podem donar la informació per, llavors aquí tenim, es poden estimar les sol·licituds parcialment o totalment. O sigui, nosaltres rebem la sol·licitud, fem la valoració
Llavors, en la resolució que hem de fer, doncs hem de dir, doncs, si creiem que hi ha un límit per no donar la informació, doncs ho hem de motivar, i aquests motius són seguretat pública, investigació o sanció d'infraccions penals, administratives o disciplinàries, secret o confidencialitat establerts per norma en rang de llei, principi d'igualtat de les parts judicials, drets de menors d'edat, intimitat i altres drets privats legítims, secret professional i drets de propietat intel·lectual i industrial, informació en condició de protegida per una norma en rang de llei. Tot això, com dic, són conceptes bastant indeterminats, i llavors la doctrina de la Comissió de Garantia, amb els casos que ha rebut, la Comissió de Garantia ha rebut en el 2015, va rebre 37 reclamacions, el 2016 va rebre més de 500 reclamacions de totes les administracions a Catalunya i altres subjectes obligats a Catalunya, i aquest any porta més de 300 també reclamacions. Llavors, o sigui, hi ha un volum molt important de casos que ha de veure, i que després, doncs, ha de veure si l'aplicació que s'ha fet per les diferents administracions d'aquests límits ha estat correcta o no. Després, quan s'ha d'aplicar aquest límit, sempre s'ha de mirar, doncs, si s'ha de mirar la finalitat d'aquella, les limitacions han de ser aplicades, doncs, d'acord amb aquella finalitat, s'han de tenir en compte les circumstàncies d'aquest cas concret, s'ha de fer una aplicació restrictiva, doncs, de l'aplicació dels límits. Sempre el més important és donar accés, o sigui, s'ha de ser molt curós quan es desestima una sol·licitud per algun d'aquests límits. No es pot aplicar l'enologia, no es pot aplicar potestat discrecional. Els motius, bueno, s'ha de motivar molt bé. O sigui, una de les coses també que ens diu el síndic és que hi ha algunes motivacions que si n'admet o es desestima, alguns d'aquests, amb alguna d'aquestes causes, i no s'ho justifica, es diu, bueno, doncs nosaltres resolem desestimar aquesta sol·licitud de dret d'accés d'acord amb l'article 21 per motius de seguretat. I aquí s'acaba tota la justificació. I el que diu el síndic és, no, haurem de dir, doncs, per motius de seguretat, perquè hi ha aquesta situació particular en la que, m'ho invento, si dono aquesta informació estic donant els punts de... hi ha una sentència, hi ha una resolució de la GAIP que parla justament d'això de seguretat, del Departament d'Interior, doncs, que es va demanar una informació d'uns contractes, doncs, que eren de temes de seguretat. Llavors ells deien que no es podia donar res perquè eren per temes de seguretat, no es podia donar. Llavors el que diu el que deia la comissió és, sí que es pot donar, és un contracte, a més aquesta informació ja està al registre públic de contractes, però a més del contingut, hi haurà part del contingut que sí que es podrà limitar per aquest límit, però hi haurà molta part que no s'haurà de limitar. No donarem a la situació d'on estan ubicats segons quines coses per motius de seguretat, però hi ha altres coses que són diners públics i per tant s'han de donar. Hem dit que la resolució, una vegada hem rebut la sol·licitud de dret d'accés, doncs s'ha de resoldre en un mes, i després tenim 30 dies per donar la informació. A veure, normalment el que es fa és, en aquest mes, en el moment que es resol, també es dona la informació, perquè si aquella informació ja la tenim, moltes vegades és una informació fàcil, doncs es dona en aquest mes. Però hem de saber que si és una... Bueno, que tenim la possibilitat de resoldre i després dir, en 30 dies vostè rebrà aquesta informació que demana, d'acord? Llavors és una de les coses que es pot jugar una mica amb sol·licituds que a vegades són molt complexes. Llavors és una... Sí. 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 És que a veure, o sigui, no hi hauria, jo no veig, o sigui, tu estàs parlant d'un format, no? O sigui, sí, sí, tu, o sigui, tot seria sí, o sigui, tot hauries de donar accés. El document, si una persona et diu, jo vull aquest document concret que sé que existeix, i aquell document tu no pots aplicar cap de les causes d'inadmissió o dels límits, tu li has de donar, d'acord? O sigui, després parlarem de dades personals. Si hi ha dades personals, doncs s'hauran d'anonimitzar, s'hauran de treure, etc. D'acord? Ho veurem després. Però en principi
A tu el que poden demanar és coses que han demanat, eh? Vull saber els viatges dels alts càrrecs. No hi havia cap aplicació, no hi havia cap base de dades que digués quines eren les despeses de viatges dels alts càrrecs. Tu allò no ho tenies en cap document, però el que es va haver de fer doncs, va ser doncs, tots els departaments, totes les unitats d'informació, treballar moltíssim i buscar doncs, els seus alts càrrecs, doncs, els viatges que havien fet, crec que eren des del 2010, una cosa així, doncs, fer tota aquesta feina de recollida d'aquella informació. Era una informació pública que demanaven, però no estava en un document concret. Però si a tu et diuen, no, mira, és que jo conec aquest expedient i jo vull aquell informe, doncs que és un informe vinculant i necessito, vull, sense donar-te més explicació per què ho vol, tu ho has de donar. A no ser que, ja et dic, en tot cas, s'ha de tenir en compte les causes d'inadmissió i els límits, d'acord? Ja dic, o sigui, en el nosaltres, tal com nosaltres ho resolíem, no era així, però perquè utilitzàvem la llei 39-2015, però la GAIP ha dit això. Si voleu, feu una ullada d'aquesta resolució i veieu el cas concret i a veure si creieu que, si teniu algun cas de sol·licitud que s'assembli, doncs veure si es pot aplicar doncs, aquesta doctrina a la GAIP o no. O sigui... Perdona? No, aquesta comissió està adscrita al nostre departament, però és una comissió independent. Els seus membres són independents, són nomenats pel Parlament i tenen independència de funcionament, vull dir que no, i a més no reben instruccions a ningú. Són cinc persones, doncs, juristes de reconegut prestigi doncs, que treballen amb això. Sí, us... Ja veureu que ho he preparat també perquè veieu una mica com podeu trobar tota aquesta informació, d'acord? Sí. Sí, això és molt petit. Sí. Ah, vale. Sí, sembla que ha dit que si hi ha un procediment sancionador, sí. Veurem el tema dels interessats i veurem el tema de sancionador. Sí, ho he explicat. Sí, veurem. Veurem perquè, com dic, en dos anys ha donat temps doncs, perquè hi hagi molta doctrina a la GAIP. Moltes d'aquestes coses doncs, es resolen, d'acord? Coses bàsiques, però crec que per la gent que no sabia el que era la SAIP són importants. Doncs les SAIP, les sol·licituds de dret d'accés s'han d'adreçar a l'entitat o òrgan administratiu que disposi de la informació. En cas d'aquell òrgan no disposar de la informació, s'ha de derivar en 15 dies naturals i comunicar-ho al sol·licitant, doncs s'ha de derivar a l'administració o l'òrgan que tingui aquella informació i s'ha d'informar a la persona que ha demanat aquella informació. Quan es presenta una sol·licitud de dret d'accés a l'administració de la Generalitat a través del tramitador genèric, el que va dir la Comissió Jurídica Assessora en aquest dictamen de 329-2015 va ser: aquesta eina vosaltres la teniu per totes les sol·licituds de dret d'accés de l'administració de la Generalitat, per tant, aquesta derivació de què parlem aquí, de que no arribi a l'òrgan, aquesta derivació no es pot tenir en compte. Llavors, quan nosaltres, sabeu que el tramitador genèric, hi ha un arbre, llavors la persona que va presentar una sol·licitud té un arbre temàtic, llavors diu, jo vull preguntar pels contractes de seguretat, no? Abans, doncs, potser jo trobo doncs, una de les pestanyes doncs, que diu interior o diu seguretat i pregunto per allà. Llavors allò, darrere, hi ha una persona del Departament d'Interior que rep aquella sol·licitud i llavors treballa amb la unitat d'informació i respon. Però pot ser que aquella persona digui, jo no sé exactament com ho haig d'adreçar, miro tot aquell conjunt de desplegable i dic, mira, no ho sé, transparència, no? Que és el que passa moltes vegades. Llavors, nosaltres ho rebem, però el que és la nostra unitat d'informació i el que ha de fer és doncs, fer aquest escalatge dins l'EN. Aquest escalatge no implica cap tipus de dies. Llavors, o sigui, no es poden afegir dies per resoldre la sol·licitud. D'acord? Això ho va dir la Comissió Jurídica Assessora per el que és presentat per via telemàtica. Si és presentat via presencial,
doncs sí que tindríem aquests 15 dies naturals. D'acord? Sí. Sí. Si la parlem d'interior hi entra l'1 i en dia el 5, sí, correcte. Sí. A veure, això ja us dic, o sigui, abans es comptaven els 15 dies, des del principi comptàvem 15 dies tot, i llavors vam haver de treure els 15 dies per la part telemàtica, però per la part presencial sí que comptem els 15 dies. Llavors, moltes vegades la persona, no, el ciutadà que presenta una sol·licitud exactament, doncs no sap que vol una informació però no sap com demanar-la o ho demana d'una manera molt genèrica, llavors què s'ha de fer? Doncs l'administració el que ha de fer és demanar una concreció de la informació i té 10 dies, la persona sol·licitant la informació té 10 dies hàbils per respondre. Què diu la GAIP? Doncs la GAIP està dient doncs que, si no, bueno, que això és un deure, o sigui, no és una simple facultat opcional. L'administració pública, quan rep una sol·licitud que no està concreta, ha de demanar aquesta concreció. Què ha passat? Hi ha un cas, que és aquesta resolució que teniu aquí, que també és de 2007, doncs que l'administració doncs no va demanar aquesta concreció d'informació i doncs quan va arribar la GAIP, la GAIP ho va veure, va dir això s'hauria d'haver demanat aquesta concreció d'informació i per tant insto al departament corresponent a retrotreure el procediment de la sol·licitud al seu moment de recepció, perquè això m'ha arribat a mi en el moment de reclamació, però que durant el procediment això no es va fer aquesta part, no es va fer aquesta concreció, no es va demanar exactament què volia aquella persona. Bé, llavors, aquella persona quan es queixa reclamant a la GAIP, doncs a la GAIP diu no, és que a veure, hi ha hagut una part que aquí no es va fer, no? Que era la demanar aquesta concreció d'informació. Tema de drets i interessos dels tercers. Moltes vegades, quan es demana una informació, pot haver persones, drets o interessos de tercers que estiguin afectats i que es puguin identificar o siguin fàcilment identificables. Se'ls ha de donar trasllat d'aquesta sol·licitud de dret d'accés i tenen 10 dies hàbils per fer les al·legacions. Una cosa important, a veure, això, donar dret a tercers, suspèn el termini, no és important revelar qui demana la sol·licitud i al sol·licitant de la informació sí que se li ha d'informar del trasllat, perquè ha de saber també doncs, que el termini es suspèn, d'acord? Però és important fer la valoració de si cal donar aquest trasllat a tercers, perquè hi ha vegades que es veu que pot haver interessos tercers afectats, però la llei el que diu és que s'ha de donar aquest trasllat només en els casos que la resolució, el sentit de la resolució canviés si el tercer em diu que aquella informació no es pot donar. És a dir, pot ser que el tercer doncs digués que no, però jo faig la meva ponderació de l'interès públic d'aquella persona doncs per obtenir aquella informació pública i d'aquell tercer a qui no es doni, i si jo ja abans de fer el trasllat jo penso que sí o sí aquella informació s'ha de donar, no cal que faci el trasllat a tercers, d'acord? O sigui, això és un punt important. Jo crec que no, perquè si tu, o sigui, informar el tercer en el moment que tu no li dones trasllat, saps? No veig que tingui gaire sentit. A veure, com ponderar, o sigui, és cas per cas, o sigui, això és, o sigui, no, com sempre, no? A vegades si teniu dubtes, doncs, si nosaltres podem mirar tota la documentació, us podem donar fer una recomanació, però així en general és molt complicat, sempre s'ha de valorar molt, doncs, els interessos, bueno, tot el... No cal. Una altra cosa és que vosaltres tingueu dubtes i digueu ens volem curar en salut, però en principi, d'acord amb això, si veieu que aquella informació és pública, no caldria. Si
Perdona, perdona, on? Si et demanen, et fan una sol·licitud on et demanen un llistat on has d'incloure fent a quina empresa, sí. Consideres que has de fer tercer, has de fer comunicació tercer, has de fer una empresa. Clar, sí, sí, sí. Sí, sí. Però bueno, és això, tingueu en compte aquest punt de si poden determinar, ser poden resultar determinats el sentit de la resolució que vosaltres feu. Si no, si veieu que, no sé, que voleu ja desestimar, doncs no doneu per allà de tercer. Si voleu estimar i teniu molt clar doncs que no es pot aplicar cap límit i que allò és segur que... És que com ho estan gravant? Si, aquestes, si només enteneu que els tercers és quan poden resultar determinants per al sentit de la resolució, sí. I tot i així penseu que no cal fer tercers per aquesta qüestió, tot i així no s'hauria de notificar els tercers encara que no tinguin dret a al·legacions que s'ha presentat aquesta sol·licitud? A veure, això fa temps ho vam comentar en una altra formació i recordo que el vostre Departament Territori i Sostenibilitat doncs, dèieu que ho fèieu, no? Que ho fèieu com doncs, una manera... ja no ho feu. Vale. Doncs al principi recordo aquesta pregunta i ells van comentar que ells per deferència ho feien. Comunicar que es demana aquesta informació quan no dones trasllats, vull dir, el que estàs obrint és la porta, estàs obrint la porta que et facin les al·legacions, no? Entenc. És una eina que fan servir els tercers afectats per aturar-ho tot, perquè se'n van a la GAIP, se'n van a fer un recurs i pot acabar a la justícia ordinària, que ens ha passat dos o tres vegades, no? Llavors s'ha de valorar molt, quan es fa tercers o no, en el nostre sí. cas. A veure, penseu que si vosaltres no doneu trasllat a tercers i després la GAIP considera que s'hauria d'haver donat trasllat a tercers, ells el que faran és donar trasllat a tercers i d'acord amb el seu nou reglament ho fareu vosaltres, el trasllat a tercers. Si heu vist que vull dir, no, la GAIP estava bastant desbordada amb el tema de trasllat a tercers i el que amb el nou reglament que es va aprovar el juliol sereu les unitats que heu denegat, doncs qui haureu de donar trasllat a aquests tercers, haureu d'ajudar la GAIP per donar aquest trasllat. D'acord? Sí? A veure, ja et dic, hauria de veure també el cas concret, allò, hi ha molta doctrina en tema de processos selectius. Jo diguéssim, sense veure el cas concret, aquest seria el criteri que donaria. Després, si ja, clar, és que no sé si estem parlant d'igualtat ja de les personals, ja, vull dir, s'hauria de veure el cas concret. De tota manera, us donaré després, us diré com podeu buscar casos concrets que es puguin servir quan veieu quan tingueu això, digueu, mira, és que resulta que jo vull saber justament pels processos selectius això com s'interpretaria. Hi ha molts casos a la doctrina de la GAI, us diré com ho podeu buscar, doncs el cercador, però vull dir que... D'acord? Dades personals. Les dades personals, doncs, és un dels motius per estimar parcialment o per desestimar les sol·licituds de dret d'accés. Llavors hi ha diferents tipologies. Hi ha unes dades que són les personals especialment protegides, que són ideologia, filiació sindical, religió, creences, origen racial, salut, vida sexual, comissió d'infraccions penals o administratives si no comportaven amonestació pública. Llavors, tot això no es pot donar. No es pot donar. Si et demanen alguna informació sobre això, no es pot donar, excepte tingui el consentiment de la persona afectada per aquestes dades personals. D'acord? Què passa? Doncs hi ha hagut una resolució de la GAIP, doncs era per un tema de la Guerra Civil, d'accés a uns arxius, que es deia que es pot accedir a dades personals especialment protegides quan la persona ha mort fa més de 25 anys o hagin transcorregut 50 anys des de la producció del document que les contingui. És a dir, a vegades no se sap aquella persona si està morta o no, però evidentment amb una valoració de quan és el document doncs es pot saber si aquella persona s'entén doncs, no? que ha d'estar morta, no? Perquè si no viuria, seria molt, molt gran. Llavors, el tema és aquest, no? Que la GAIP doncs, en aquests, és un dels casos en què les dades especialment protegides es poden donar amb aquests requisits. És un tema de foses, em penso,
Després, dades especialment protegides, després tenim les dades que són merament identificatives. S'ha d'estimar l'accés, en aquest cas s'ha d'estimar. Normalment són dades que són relacionades amb l'organització, el funcionament o l'activitat pública de l'administració. És a dir, cap de servei de, o per exemple quan nosaltres hem de resoldre una sol·licitud de dret d'accés, doncs quin és l'òrgan, a banda de qui resol, qui fa la tramitació, doncs posar el nostre nom i cognoms, doncs això s'ha de posar, d'acord? El DNI no, però el nom i cognoms són dades identificatives i com i doncs s'han de donar, aquesta informació s'ha de donar. Què passa quan es tracta de dades que no estiguin especialment protegides i no es trobin dins d'aquestes de merament identificatives? Doncs una altra vegada doncs haurem de ponderar i haurem de veure doncs en aquest cas el temps transcorregut des de que aquestes dades es van produir, la finalitat de l'accés. En aquest cas doncs si ens fan una motivació doncs ens ajudarà a ponderar si és una finalitat, doncs si és un historiador, si és una finalitat estadística, científica. Les garanties que s'ofereixen per la no difusió d'aquestes dades personals, si són dades relatives a menors d'edat i afectació a la seguretat de les persones. És a dir, totes aquestes circumstàncies es tindran en compte en el cas per cas per valorar si aquella informació es pot estimar, es pot donar accés. Moltes vegades ens demanen una informació en la que hi ha dades personals, el que s'ha de fer és treure les dades personals i donar la resta de la informació. És a dir, a vegades doncs, ens demanen un expedient o una informació que té dades personals, allò doncs, ho anonimitzem, però hi ha una altra part que es pot donar sense problema. Llavors s'hauria d'estimar parcialment la sol·licitud de dret d'accés. Sí. Treballo en el Departament d'Ensenyament i tenim peticions ja per diferents finalitats, celebrar aniversaris d'escoles o elaborar un llibre històric d'una escola, en què es demanen les dades dels professors que han estat en aquella escola i fins i tot a vegades també per poder així fer partícips als professors, doncs les seves adreces personals, telèfons, etc., per contactar. Llavors, aquest és el supòsit que ens trobem habitualment. I qui us demana això? Un sol·licitant d'accés, eh? Sí, depèn. A vegades són historiadors, investigadors o alguna associació que vol celebrar l'aniversari, ja, doncs, el centenari d'una escola. A veure, telèfons i adreces personals jo entenc que no es poden donar. O sigui, ni demanant-los als interessats. Sí, és això. Seria el cas aquest. Consentiment exprés de l'afectat, cap problema. Si són dades personals però hi ha un consentiment exprés, o sigui, inclús si em demana informació sobre la meva religió, si jo dic que si no hi ha cap problema, doncs no hi ha cap problema, es pot donar aquesta informació, però en aquest tipus de dades ha de tenir el consentiment. Consentiment exprés, clar, de vegades tenim situacions, per exemple tinc un cas en el qual me demanen el consentiment en fet de, bueno, potser 100 professors, no?, al llarg de la història, no? Clar, alguns potser no contestaran, no diran res, no els puc localitzar, llavors no ho podem facilitar. A veure, ja dic, sí. Entenc que, o sigui, si són dades identificatives, més identificatives, d'acord, però si ja estem parlant de telèfons i això, no. I DNIs tampoc, i signatures, una signatura d'una persona també s'ha d'anonimitzar, d'acord? D'acord, moltes gràcies. Una llista d'alumnes. És que clar, a veure, una llista d'alumnes, o sigui, una cosa és com a funcionari, doncs quins són, o sigui, jo un professor, no? Jo estic moltes vegades la GAIP el que parla és en el moment doncs que demanem una informació d'una persona que rep fons públics per fer la seva funció, doncs s'entenc que les dades identificatives es poden donar, però els alumnes, clar, clar, els alumnes ho veig difícil perquè clar, ells, bueno, no, van a formar-se però no fan cap funció. Llavors aquí hauria, és això, sempre s'ha d'estudiar molt bé el cas concret, eh? S'hauria de mirar tot, però vaja, jo ho veig una mica complicat, eh? Sí. Nosaltres,
un polític actiu. A veure, un expedient acadèmic d'un polític en actiu. A veure, en principi... Sí, no, sí, totalment, sí, això segur. Va dir que no, va dir que no. Ah, no es va contestar. Contestava era que no, i vam... Clar, bueno, en principi... Clar. A veure, jo entenc que, o sigui, el currículum de personal, jo crec que, no sé si entra alguna d'aquestes especialment protegides, però dubto molt que sense el consentiment es pugui donar, perquè, clar, allò jo crec que no es pot donar. Però vaja, s'hauria de mirar, però vaja, jo diria que no. Com? No, perquè posa tot... Clar, una cosa és que tu personalment ho penges al LinkedIn perquè és una cosa que tu fas, no?, voluntàriament, i una altra cosa és que un tercer tingui accés a una informació, doncs, que està parlant en certa manera del meu... També, sí, no, jo no... Així que, a més a més, era una persona que estava graduada, estava titulada. Ja. Vam entendre que... Sí. Sí. Clar, clar. Però en aquest cas, si vosaltres teníeu clar que no ho donaríeu, en principi... Bueno, ho podíeu fer per si la persona digués, jo vull ser supertransparent i ensenyar el meu, però vaja, en principi, vull dir que, bueno, sí, es podia donar en aquest sentit, a dir, com penso que igual no li importa, doncs dono el trasllat per si vol consentir expressament, però és una mica estrany, no crec que ho fes en tot cas. Físiques que són autònoms, per tant són noms i DNIs i persones jurídiques que són empreses. Les persones jurídiques no hi ha problema, però en les físiques, quan ens demanen un llistat, el DNI es diu que no es pot donar en cap cas, no? Però el nom? Però quina és la raó? O sigui, quina informació exactament és? Són autoritzacions de transports. El nostre departament és molt, hi ha són un munt d'autoritzacions que la Generalitat dona uns transportistes per fer una activitat. I dins d'aquesta activitat, doncs, hi ha consultes, hi ha sol·licituds, sí. Hi ha guerres internes on demanen llistats de qui té aquesta sol·licitud, qui té aquesta autorització, qui no té aquesta autorització, no? Que ens trobem bastant, bueno, ara en aquests casos concrets, no? De què fem amb les persones físiques, perquè per la protecció de dades és això, no? Sí. El DNI està clar que no, però el nom, que és una persona, és un autònom, és una activitat, és una autorització de la Generalitat que li ha donat. Home, a veure, en aquest cas, si aquella persona té una autorització per fer una tasca, jo sí, per exemple, si aquest, que són casos de què, de taxistes o de què? De... Sí, vale, doncs jo, per exemple, com a ciutadà, dic, vull saber si el taxi que ha entrat, doncs, té aquesta autorització. A veure, es podria rebatre, doncs, que sí, que puc tenir accés perquè, doncs, perquè aquella persona està donant un servei públic, per allò l'administració ha hagut de treballar, i després és una informació que l'administració ha treballat i té en el seu poder. Jo en aquest cas crec que sí que s'hauria de donar, l'únic que, clar, noms i un nom, DNI segur que no, mai. No. Però vaja, m'agradaria també mirar-me una mica la normativa concreta de les autoritzacions, etc. Però vaja, en principi jo entenc que sí en aquest cas. Parlo dels casos concrets, és això, intento, o sigui, amb les dades que em doneu faig una anàlisi així rapidet, que vull dir que si m'ho mirés d'allò amb més calma, doncs mirant més normativa, igual hi hauria alguna cosa que es podria rebatre. Les formes de la resolució, quan rebem aquesta sol·licitud, a vegades són sol·licituds molt simples, que ens demanen una informació que potser ja la tenim penjada al portal de transparència, llavors el que hem de fer doncs fer una comunicació, en comptes de fer una resolució, fonaments de dret, de fonaments jurídics, etc., doncs, fem una comunicació en què diem, doncs, us estimem aquesta informació, us enviem aquesta informació, i doncs es posa l'enllaç, i seria prou. Llavors, això ho permet l'article 34.8 de la llei 19/2014,
aquesta comunicació no ha de ser motivada i s'ha d'indicar doncs, que pot accedir a l'indicar l'interessat que pot accedir a la informació o se li faciliten directament les dades. Millor facilitar-li ja directament les dades per la comunicació i es faciliten les dades. Si no és aquest cas, no ens trobem en aquest cas, ens trobem amb el que és la norma general, que és que qualsevol sol·licitud de dret d'accés s'ha de resoldre amb una resolució, o sigui, amb tota la seva estructura, fonaments de dret, fonaments jurídics, resolució, i bàsicament aquesta resolució ha d'estar motivada i llavors ha d'estar motivada perquè en molts casos estarem inadmetent a tràmit, estarem estimant però amb oposició de tercers, pot ser que estimem però tenim l'oposició de tercers, per tant s'ha de motivar i ha de ser una resolució. També s'ha de motivar i fer la resolució quan ens demanen un format Excel i nosaltres diem no és que és impossible el format Excel, hem de justificar per què ens és impossible el format Excel, llavors hem de donar amb un altre format, en Word o ja dic, o sigui, per les persones de vegades demanen aquesta informació, si ens donem en Word els, no us fem la feina molt fàcil, però bueno, si en el cas que no poguéssim per alguns motius justificats, doncs tenim aquí doncs això, hem de resoldre motivadament. I també doncs l'estimatòria parcial i la desestimatòria doncs evidentment s'haurà de motivar. Silenci administratiu. La llei preveu el silenci administratiu. El silenci administratiu és quan l'administració no resol i notifica dins el termini establert, que hem dit que és un mes. El silenci serà positiu doncs quan llevat una norma en rang de llei i després dir doncs que ha de ser negatiu i de vegades que concorrin alguns dels límits establerts per aquestes o altres lleis. És a dir, el silenci en aquesta llei, la llei catalana, és silenci positiu. La llei estatal és un silenci negatiu, però en el nostre cas és un silenci positiu. Què diu la GAIP? Doncs l'administració està obligada, bueno, primer, l'administració està obligada a facilitar l'accés a la informació pública, això ja ho hem dit, en el termini de 30 dies, això ja. O sigui, és un mes per resoldre, més 30 dies per donar la informació. Què diu la GAIP respecte al silenci? Doncs que l'administració no té cap obligació de donar informació afectada per límits legals a l'accés, sinó tot al contrari. És a dir, ens ha passat el mes, però nosaltres som conscients que hi ha un límit i no podem donar aquella informació, però resulta que tenim el silenci positiu que diu la llei. Llavors la GAIP el que diu és, tot i que no ho hagueu resolt en el termini d'un mes, no podeu donar la informació si hi ha un límit que veieu clar que es pot aplicar. Llavors diu que la manca de resolució expressa dins de termini no té efectes estimatoris, sinó desestimatoris. Tot el tema del silenci va ser molt, molt complicat al principi perquè es veia que es trobaria en casos d'aquests, no? De silenci positiu, però que es veu clarament que no es pot donar aquella informació, llavors la GAIP ho ha resolt d'aquesta manera, dient que la resolució expressa de termini no té efectes estimatoris, sinó desestimatoris. El silenci... Bueno, és que a veure, el tema és aquest, o sigui, en principi, tu li has de donar la informació perquè ja és un silenci positiu, però tu quan has de donar la informació, si mires que aquella informació hi ha algun dels límits, vale, que tu pots denegar-la, algun dels límits legals que estableix la llei o que hi ha dades personals, allò, tu no li pots donar. Què has de fer? Doncs com a l'administració, en el moment que tu no has, sempre tens l'obligació de resoldre. Llavors el que tu hauries de fer és corrents, encara que hagi passat el termini, resoldre. L'administració sempre té l'obligació de resoldre. Llavors tu hauries de resoldre expressament, desestimant o el que fos. D'acord? Pot ser que mentre tu acabes de pensar en resoldre, aquell sol·licitant hagi anat a una reclamació a la GAIP, pot ser. Però tu sempre tens l'obligació com a administració de resoldre. D'acord? La llei de procediment diu que quan el silenci és positiu, estimatori, aquest silenci és vinculant, sí, per la resolució. Sí, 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 per tant, no es podria dictar una resolució, sí, expressa, sí, estimant. Sí, és així, però amb el tema dret d'accés, la llei estatal, com dic, és silenci desestimatori perquè es veia que era més fàcil. Aquí doncs, el Parlament va creure que doncs, per afavorir més el dret d'accés havia de ser un silenci positiu, però això ha donat molts problemes a la pràctica. No? Una cosa és el que diu la llei, una altra cosa és després posar-ho a la pràctica. A la pràctica doncs, s'ha vist que no es podia encara...
evidentment el que tu dius és correcte, però a la pràctica en aquest tema, jo si em demanen l'expedient acadèmic del polític de torn i jo ho he rebut tard i hi ha un silenci positiu, jo no li donaré, perquè sé que jo no li puc donar. Llavors, aquella persona té dret a anar a la comissió de garantia, però és això, el silenci ha estat un dels punts més complicats per poder implementar aquesta normativa. El que dius és correcte, però el dret d'accés, la GAIP ha trobat aquest mecanisme. Hi ha un dictamen de la GAIP que també parla del silenci, de com ho han valorat, de com ho han... Això ho podeu trobar, us diria també on podeu trobar, però vull dir que s'ha treballat molt el tema del silenci, s'ha arribat a aquesta manera de poder aplicar la llei sense anar contra també els límits, no? Ja, però és contravenir també nosaltres mateixos dictar una resolució que sabem que, d'acord a la llei de procediment, no procedeix. No seria millor potser, doncs, que ja que sabem que no es pot donar, iniciar la revocació d'ofici d'aquesta resolució presumpta que s'ha produït? Sí, i així no contravindríem i tampoc donaríem la informació? Sí, és una opció, sí. Sí, sí. Aquí veiem les garanties que tenen els sol·licitants de la informació pel tema de, doncs, de presentar, no? Hem parlat tota l'estona de reclamació a la GAIP, però abans d'això, a veure, el sol·licitant d'informació té tres vies. Pot anar directament al recurs potestatiu de reposició, pot anar directament a la reclamació de la GAIP o pot anar directament a la jurisdicció contenciosa administrativa. És a dir, no és un primer un després, no. Això és o un o l'altre o l'altre. Sí que és veritat que si van al recurs de reposició, si fan el recurs, interposen el recurs de reposició, després podrien anar a la GAIP, d'acord? I després, tant de recurs de reposició com la resolució de la GAIP poden anar a la jurisdicció. Però si una persona vol anar directament a la contenciós, pot anar, d'acord? Aquí no estic explicant res de nou, el recurs potestatiu de reposició es pot interposar en un mes, hi ha un mes per resoldre. Si l'acte no és exprés, doncs no hi ha un termini, d'acord amb la llei 39-2015, i el silenci és desestimatori. Davant de la GAIP es té un termini d'un mes per interposar i després, doncs, també si ha finit el termini per resoldre o si es desestima expressament el recurs de reposició, el que dèiem. Si s'ha resolt aquí, jo puc anar després a la GAIP. La GAIP, la Comissió de Garantia, té dues maneres, doncs, té dos procediments, un que és de mediació, doncs les persones poden demanar que es faci una mediació, hi ha un mes per arribar a un acord, si no s'arriba a un acord, doncs es va després al procediment amb resolució. El procediment amb resolució, hi ha dos mesos per resoldre i el silenci en aquest cas és desestimatori. Cosa important, totes les resolucions de la Comissió de Garantia posen fi a la línia administrativa i tenen caràcter executiu. D'acord? Això, el reglament de la GAIP que es va aprovar el juliol, doncs ho deixa ben clar. I després, doncs, bueno, es pot anar a la jurisdicció contenciosa administrativa, doncs tens els dos mesos a l'acte exprés, els sis al silenci, i important, l'òrgan competent en tema de dret d'accés, la secció cinquena de la sala contenciosa administrativa del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Llavors, aquí volia explicar-vos una mica, doncs, el que dèiem, no? Hi ha una llei, hi ha una pràctica de moltes resolucions fetes per la GAIP, llavors hi ha una doctrina i llavors nosaltres ens trobem en un cas concret i no sabem exactament, perquè ens perdem en totes les resolucions, en tota la doctrina. Com podem fer per aconseguir la informació que necessitem? Doncs la Comissió de Garantia té unes memòries doctrinals. Llavors, en aquelles memòries de per any, el que explica, doncs, és un resum dels diferents conceptes, d'acord? Llavors, per aquí, bueno, són uns documents una mica llargs, però bueno, en el moment que vosaltres necessiteu saber alguna cosa d'un conflicte d'interès, doncs aneu directament allà, o qualsevol taxa complexa, doncs aneu directament a la memòria doctrinal de la GAIP. El cercador, doncs encara us facilita més, això no sé si puc agafar-ho, us facilita encara més perquè...
Bueno, funciona. El cercador aquí, això és la comissió de garantia, doncs teniu un cercador que podeu posar paraules clau, podeu posar text. Llavors això, per exemple, abans parlàvem de processos selectius, doncs anem a posar procés selectiu i a veure quantes coses, quantes resolucions ens surten. Bueno, aquí tenim dictàmens, bueno, ja veieu que aquí al següent tenim molta informació, hem de mirar dins d'aquests dictàmens i dins d'aquestes resolucions que hi haurà, doncs, si hi ha alguna que em serveix per ajudar-me a resoldre, no? A veure, per aquí, per exemple, tenim una resolució d'un ajuntament, organisme format, còpia certificada, mira, procés selectiu, per exemple, tenim aquí Consell Comarcal del Barcelonès, procés de selecció, doncs aquí igual hi ha alguna informació que ens serveix. Aquí a l'Agència de Salut Pública de Barcelona també tenim un procediment de selecció, és a dir, si vosaltres us trobeu en un cas concret que teniu dubtes amb la llei, doncs no sabeu resoldre, doncs intenteu anar aquests informes aquestes memòries doctrinals o fent aquesta cerca que jo he fet i podeu trobar doncs informació que us serveixi per al vostre cas concret. Llavors, penso que això és molt important perquè, clar, ens trobem una mica desbordats amb tantes resolucions i amb tanta informació. Llavors jo crec que aquest cercador us pot ajudar molt, d'acord? Us explicaré una mica alguna de les coses que hem dit abans, no? De què interpreta la comissió de garantia en alguns casos. La llei doncs, deia taxa complexa d'elaboració o reelaboració. I a vegades utilitzava això per desestimar, però no justificava. Llavors, què diu la GAIP? Doncs que aquest motiu d'inadmissió no pot ser la necessitat d'elaboració o reelaboració, perquè això ja s'entén que si jo demanant-lo dels alts càrrecs, jo haig d'elaborar aquella informació perquè jo no ho tinc en cap document. Però l'important serà la seva complexitat, s'ha de tenir en compte la complexitat. Per determinar l'abast d'aquest concepte, cal tenir en compte el context de la realitat dels instruments, mitjans i recursos d'emmagatzematge, gestió documental i tractament de la informació pública a les administracions contemporànies, caracteritzada per la coexistència de formats digitals impresos en l'arxivament dels documents públics. És a dir, si jo veig que allò és impossible, doncs intentar justificar per què allò és impossible. Us poso un exemple de fa poquet. Demanar una informació de molts anys, llavors nosaltres... era una pregunta, una sol·licitud de dret d'accés que havien de contestar tots els departaments de la Generalitat i el que es va fer va ser, a veure, aquesta informació és molt complexa, anem a veure quina part podem donar, perquè nosaltres el que hem d'intentar sempre tenir una actitud proactiva de donar la màxima informació que puguem, d'allò que no hi ha cap límit. Llavors, en aquest cas, és un cas d'inadmissió, però nosaltres vam veure doncs, que ens anàvem, per exemple, no sé, no me'n recordo, però 8 anys, i veiem que els primers 4 anys ens era molt complicat tenir aquella informació perquè allò encara estava tot dispersat en diferents arxius, no ho teníem digitalitzat, etc. Llavors, què es va fer? Es va inadmetre aquells anys, es va inadmetre l'accés a aquella informació d'aquells anys i es va explicar doncs, quina era la nostra organització que ens feia tan difícil donar aquella informació, però per la resta d'anys, des del 2013, per exemple, fins a l'actualitat, allò ja ho teníem treballat d'una manera digitalitzada, ho teníem digitalitzat, ho teníem bé per poder donar. Llavors, què es va fer? Es va donar tots els anys que es va poder. D'aquests altres anys, doncs, es va inadmetre per aquest motiu. Llavors, l'important és explicar quina és la complexitat, o sigui, no només referir-se, no, hi ha aquest límit, amb aquest límit ja prou, no, s'ha d'explicar per què per nosaltres com a administració ens és tan complicat donar aquella informació. Això ja ho va dir el 2015 la GAI. A veure, hi ha una... pel tema de les fotocòpies es pot demanar, hi ha una taxa que es pot demanar. Perquè si jo... Plantejo el que pensi la Generalitat en posar una taxa, perquè la gent tampoc no... No, a veure, tens, si no, una cosa important és que el dret d'accés és gratuït, d'acord? Això està previst a la llei. La llei diu que el dret d'accés és gratuït, però si jo, per exemple, demano una informació i allò suposa fer moltes fotocòpies, jo puc cobrar
per les fotocòpies. Això ens ho vam preguntar al departament. Sí. Llavors, és això. O sigui, està molt clar la llei que el dret d'accés és gratuït. O sigui, això, i, perquè si no, doncs, ja dificultaria que la gent doncs, tingués accés. L'única classe em demana una informació, si a mi me la demanen electrònic, l'haig de donar electrònic. El que no puc fer, com en algun cas s'ha fet, és dir, no, jo te la dono un paper i m'has de pagar. No, a veure, jo te la demano en electrònic, no? O sigui, no facis pagar, o com algun cas que he llegit, que es dona en paper, et pago i a més és que no és la informació que t'havia demanat. Sí, hi ha algun cas d'aquests a la doctrina legal. Llavors, doncs sí, o sigui, es poden cobrar les fotocòpies. Però clar, jo sol·licitant intentaré demanar-te un en digital per no haver de pagar fotocòpies. Sí, però... casos de, d'unitats que no tenen digitalitzat certes coses encara. Haurien, però no sí. Ho tenen. O consultes que demanen per uns camps que no estan en les bases de dades. No? Aquestes coses vol dir que s'hauria de reelaborar, etcètera, etcètera. En aquests casos podem inadmetre sense problema, sempre que es motivi. Has de motivar i has de posar elements objectivables, eh? I això què vol dir? Hores de treball o què vol dir exactament? A veure, no sé, més que hores, o sigui, explicar per què no ho pots donar. O sigui, què implica allò a la teva, no, a la teva organització fer allò. Nosaltres ho hem fet, hem justificat, però sempre el que hem intentat és dir, us donem això, o sigui, que això sempre també ajuda una mica doncs, a poder justificar, a dir, mira, és que us donem aquests anys, doncs que aquests anys, o sigui, és molt complicat poder fer aquesta tasca, o ens suposa posar una quantitat de recursos que no tenim, llavors, o que tenim doncs, per fer una feina ordinària. Llavors, jo crec que es pot inadmetre, però justificar molt bé i intentar donar la màxima informació que es tingui. O sigui... també, sí. Sí. És una opció, sí. Sí. Sí, sí. Sí. L'important és tenir una actitud de, doncs això, d'obertura i de ser proactiu en el tema de dret d'accés i tenir una i ser conscient que s'ha de donar la informació excepte que hi hagi algun d'aquests límits, o sigui que intentar sempre doncs, treballar per doncs, perquè ser el més transparents possibles. Hi ha casos, doncs això, que sí que es pot, elements objectivables, això ja és organitzatiu, funcional, pressupostari, clar, això, en els casos que jo he treballat, que he ajudat a altres departaments, doncs era doncs, explicar doncs, com s'havien organitzat els arxius, com els anys que quina feina suposava, etc. Llavors, una justificació que ha de ser una justificació maca perquè allò, si va una reclamació a la GAIP digui, bueno, estaré d'acord o no, però almenys heu intentat fer una motivació que jo estaré d'acord o no, però que almenys s'ha fet, no? Sí. Sí, sí, això ho diu la llei. No, això ho diu, perdona, això ho diu el Consejo de Transparencia del Buen Gobierno. Això és la llei estatal, va fer també va preveure la creació d'un òrgan, que és un òrgan també imparcial i independent, que és el Consejo de Transparencia y Buen Gobierno. Llavors el que diu és que si a mi em demana una informació que aquella persona té accés, però a mi em suposa moltes hores d'anonimitzar, jo allò no puc entendre com que estic relaborant la informació, perquè jo no estic relaborant-la, jo estic anonimitzant unes dades personals. No. Això és, això és un criteri, alguna vegada mirant alguna resolució del Consejo doncs ens serveix perquè al final és la mateixa. Pensa que procés selectiu hi ha molts casos i una de les últimes resolucions de la GAIP que he vist era que s'ha de donar la informació doncs de... crec que era dels que havien guanyat, o sigui, no crec, mira tu, vale? Perquè ara mateix no t'ho sé dir allò, però hi ha moltes resolucions sobre el procés de selecció
perquè això entra a parèntesis, o sigui, la majoria de persones que estan presentant sol·licituds d'accés a la informació són periodistes d'investigació, són funcionaris. Llavors, molts funcionaris demanen doncs, coses que en principi se'ls hauria de donar per ser persona interessada en un procediment selectiu, demanen per dret d'accés perquè diuen amb això m'estic una mica garantint que puc anar a la GAIP, la GAIP doncs, m'està resolent normalment a favor, no? I vull dir, ja està mirant molt a que, vull dir, està ballant molt pel tema del dret d'accés. Sí, sí, clar, sí. Bueno, doncs si tu, clar, doncs si tu veus allà, si tu veus que allò és impossible, doncs sí, ho pots justificar. Si tu pots justificar que allò implica, tant, o sigui, a vegades això, un volum d'expedients, de tant número d'expedients, tant número de fulls, si ho pots justificar quantitativament del que et suposa, ho pots admetre. Després tot, ells poden presentar un recurs de reposició, poden presentar la reclamació de la GAIP. Jo penso, a veure, aquestes garanties hi són, llavors nosaltres hem de ser, hem d'intentar donar informació, però si és impossible, doncs escolta, ho intentem justificar. Què ha dit la GAIP amb tema de notes, esborranys, resums? Aquest era una de les causes que s'utilitzava molt, també. Es deia, això és una informació, un esborrany, és un document intern i no es pot tenir accés. El que diu que el que dona caràcter de document sense rellevància no és la denominació com a nota, esborrany, sinó el que implica la possibilitat d'aplicar aquesta... No, perdó. Bueno, bàsicament era... no, el que és important no és el que diu, si és una nota o un esborrany, és o sigui, aquella informació que hi ha dins d'aquest document, si és una informació que s'ha de poder tenir accés. O sigui, que el nom de la cosa no fa la informació que hi ha dins. Això ho diu la GAIP, això ho diu el Consejo de Transparència també. Anem a un punt que va ser molt, molt debatut al principi de l'aplicació de la llei, que era els expedients oberts o tancats. El que ara està claríssim és que les persones, els habitants de dret d'accés, tenen dret a accedir a expedients tant que estan oberts com tancats. Si hi ha un procediment que està en tràmit, jo com a sol·licitant de dret d'accés tinc accés a aquell expedient. Com a persona interessada també tinc dret, però vull dir, tenim el mateix dret com a sol·licitant d'accés a la informació i com a persona interessada. D'acord? Evidentment, aquell expedient, si hi ha algun dels límits o hi ha alguna de les causes d'algunes de les personals, doncs haurem de valorar, però si no hi ha res, o sigui, jo tinc dret a accedir quan un expedient està en tràmit. Persona interessada, el que deia, la persona jurídica, la posició jurídica que correspon a les persones interessades en un procediment administratiu en relació amb l'accés a la informació pública es defineix no tant pel règim jurídic aplicable al dret d'accés, sinó pels drets de major intensitat d'accés a l'expedient. En principi, si ets persona interessada, doncs la GAIP deia que tens uns drets de major intensitat d'accés a l'expedient, que reconeix la legislació de procediment administratiu. Però en tot cas, jo si sóc interessada en un procediment o si sóc una sol·licitant d'informació que no tinc cap interès en aquell expedient, tinc el mateix dret d'accedir a aquell expedient si no hi ha cap causa d'inadmissió o cap límit legal. Clar, a veure, en aquell cas és un que les dades és un dels, jo crec que va aplicar un dels límits, no? De dir, això són unes dades personals especialment protegides, perquè a través de les assignatures que jo he escollit es pot veure la meva ideologia, no sé. Sí, però... Quin límit de l'accés? Sí, tampoc està redactat. Diu, escolta, les persones interessades... Sí, sí. Han d'acreditar. No. Vull dir, tu com a persona interessada pots anar o a través de la llei 39-2015 o pots anar a través del sol·licitant d'accés a la informació. L'únic que la GAIP el que et diu és que en principi tindries una major intensitat, però al final l'accés és el mateix, perquè per major intensitat que tinguis, l'accés serà exactament igual. Sí, però
Sí. Ja. Sí. A veure, això és el que ha passat molt amb el món local. Al món local, els regidors de l'oposició doncs, utilitzaven els seus drets com a regidors i no obtenien la informació que havien d'obtenir, no? D'accedir a segons quina informació de l'Ajuntament. Llavors, els que ells han fet han dit, bueno, doncs utilitzem el dret d'accés, que em donen unes garanties, llavors per això la Comissió de Garantia doncs, té moltíssimes reclamacions al món local, perquè molts regidors ho han utilitzat per obtenir informació i per tenir unes resolucions d'aquestes reclamacions d'enviar ràpida. Llavors, tu com a veure, jo soc, si soc persona interessada, puc demanar la informació de les dues maneres, o sigui, i no, a més, com he dit al principi, no t'haig de dir si t'ho demano per la llei 19-2014. Jo demano aquella informació i tu me l'has de donar, si no hi ha cap límit i cap causa d'admissió. M'entens? Sí? Sí? Vale. Sí? Nombre la llei de transparència. Sí. Això està passant moltíssim, sí, a tots els departaments deu estar passant. Sí. Per tant, no les gestionem ni les tramitem des dels serveis d'informació, sí, o el sí, que sí. sigui. No? Clar. Però sí, entendríem que qualsevol sol·licitud que demana una informació pública o un arxiu, el que sigui, o un expedient, seria transparència, seria així? A veure... Hem de pensar també quina és la pràctica. Si jo rebo un correu electrònic i em demano una informació pública, d'acord, i no dic res, esmena, i m'ho has d'enviar una signatura electrònica per preguntar-me això, no hi ha probabilitat. O sigui, en aquest raonament la GAIP et diu no, és que aquell correu electrònic era una sol·licitud de dret d'accés, és el que et diu la GAIP, si no has demanat l'esmena de signatura electrònica i tal. Llavors, això que tu em dius, o sigui, una mica semblant, és si tu no em dius res, o sigui, jo... Tu com a administració dius, bueno, no, això és una persona interessada, ho vehiculo per d'aquesta manera. Però si aquella persona després allò considera que era un dret d'accés, encara que no t'ho posés, pot anar a la GAIP i la GAIP et dirà, sí, sí, això era un dret d'accés i per tant jo tinc la competència per resoldre. Llavors vosaltres, clar, els departaments heu de valorar, no?, quina manera doncs, resulta més... Sí, sí, no? Sí, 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 ho sabem perquè són unes SAEPs que nosaltres hem catalogat com SAEPs desconegudes perquè no teníem constància d'aquestes SAEPs i després doncs, apareixen a GAIP. Sí. Sí, a veure, això és que no... Clar, són coses que s'han de valorar al departament, no hi ha una resposta sí o no. Temes de sol·licituds manifestament repetitives o amb caràcter abusiu, el que diu, hi ha també molts departaments que preguntaven doncs, que hi ha una mateixa persona doncs, que fa el mateix tipus de sol·licitud moltes vegades, llavors que allò és una sol·licitud repetitiva o abusiva. Llavors el que diu la GAIP és que en principi és indiferent si aquella sol·licitud, aquella informació la demana una sola persona o moltes persones, perquè el que s'està intentant amb el dret d'accés és estimular, el dret d'accés estimula, obliga a fer evident la realitat de la transparència i de l'accessibilitat a tota mena d'informació pública. Això és el que diu la GAIP. Abús de dret, doncs, perquè bueno, això bàsicament aquesta causa està a la llei estatal, però la nostra llei catalana no hi és. Llavors, a vegades s'ha utilitzat la causa estatal doncs, per poder utilitzar aquest motiu d'inadmissió i la GAIP doncs, diu això, no? Que això és un estímul per la transparència. De tota manera, doncs, hi ha l'abús de dret, l'administració pot legítimament inadmetre o desestimar sol·licituds que excedeixin manifestament i objectivament els paràmetres o estàndards normals d'exercici d'aquest dret. Aquest abús ha de ser al·legat i acreditat degudament per l'administració i ser objecte d'interpretació restrictiva. Jo fins ara no he vist cap cas que s'hagi al·legat i que hagi anat a la reclamació de la GAIP i la GAIP hagi dit que era correcta la motivació que s'ha donat. Sí que hi ha hagut algun cas que ha dit això és un abús de dret, però no s'ha motivat suficientment d'una manera correcta d'acord amb el criteri de la GAIP. Llavors,
és això, jo crec que tots els motius, totes les causes que estem parlant són, es poden al·legar, però sobretot el que s'ha de fer és motivar-les molt bé amb molts arguments i molts elements perquè, perquè allò doncs, es vegi que no només, o sigui, que no s'ha utilitzat sense pensar, sinó que s'ha fet un, una ponderació dels diferents interessos. Ah, això ho diu la GAE, que no es pot desestimar al·legant afectació a tercers. A vegades es deia això, hi ha una afectació a tercers i després no s'havia donat el trasllat a tercers perquè em diguessin que allò sí que realment els afectava. Això ho diu la GAE. Accés a les actes. La GAE va deixar molt clar que l'accés a les actes d'òrgans col·legiats doncs és una... És, o sigui, es pot accedir a aquestes actes. La tutela judicial efectiva també era una de les, dels límits legals que s'utilitzava bastant però sense justificar. En una resolució del 2007, la GAE pel que diu és que si totes les parts del procés penal en curs coneixen ja els informes sol·licitats i els han pogut prendre degudament en consideració en articular la defensa i l'acusació, és clar que el seu lliurament a la persona reclamant no ocasionarà cap perjudici per a la igualtat d'unes i d'altres, ni per la seva tutela judicial efectiva, d'acord? Això s'al·legava sense més, llavors ells diuen que, bueno, que si això ja s'ha tingut en compte per les parts, doncs es pot donar accés. Confidencialitat, també hi ha una resolució recent de la GAIF que diu que la declaració de confidencialitat feta per les empreses licitadores no és vinculant per l'òrgan de contractació ni per a les institucions de control, que ha de valorar si és justificada i decidir motivadament i procedeix mantenir-la. Les administracions públiques han de valorar si la confidencialitat pretesa és justificada al cas concret. O sigui, una mica, en resum, és, heu de mirar molt el cas concret, heu de valorar, heu de ponderar els diferents interessos, els diferents els límits, l'interès públic d'accedir i heu de justificar. La vostra decisió ha d'estar molt justificada, molt motivada, d'acord? Bueno, per aquí acabarem la part una mica de la llei i ara... per allò relaxar una mica la vista, doncs us ensenyaré algunes dades. La nostra Secretaria de Transparència i Govern Obert prepara semestralment informes. Són informes sobre les dades del dret d'accés. El dret d'accés es va començar doncs, amb l'entrada en vigor de la llei l'1 de juliol del 2015. Aquí tenim les, com han anat l'evolució de les sol·licituds de dret d'accés a l'administració de la Generalitat i al seu sector públic. Veieu que això, estem parlant de nombre de SAIPs entrades des de l'1 de juliol fins al 30 de juny. Ara, com el subdirector deia, doncs ara ja tenim més de... Bueno, encara ara hi ha més, de 1.500. Això és dels dos primers anys fins al 30 de juny. Llavors, aquí veieu una mica l'evolució. Molts recordareu el mes d'agost del 2016 que vam tenir 118 sol·licituds d'accés a la informació d'una mateixa persona en dos dies. I és per això que tenim aquest pic d'aquesta persona demanar informació sobre les retribucions dels càrrecs directius de les entitats del sector públic de salut. D'acord? Llavors, per això aquest, una persona en dos dies va presentar 118. Aquí veieu en el primer any, veieu una mica doncs, com ha anat el tema de les resolucions, veieu que s'han estimat majoritàriament, després teniu les desestimades, les estimades parcialment, i una mica doncs, quins han estat els motius, els límits utilitzats d'accés a la informació pública i causes d'inadmissió. Llavors veiem que moltes vegades s'ha desestimat pel tema de que la informació era parcialment inexistent o s'ha estimat parcialment perquè no, aquesta informació que ens demanaven és que no existia, l'administració no la tenia. Doncs també molts casos per dades personals, igualtat dels passos en processos judicials, etc. Aquí també aquesta gràfica és interessant perquè veiem una mica informació, la informació que ens demanen a vegades ja està publicada, no? A vegades hi ha un precepte de la llei que ens diu que quan nosaltres com a administració rebem la mateixa sol·licitud d'accés moltes vegades el que hauríem de fer és dir, a veure, aquesta informació està molt sol·licitada, hauríem de publicar-la, fer una publicació activa d'aquesta informació. Llavors, en aquests casos veiem en el gris és informació que no ha estat publicada anteriorment, però ja en aquest altre color doncs veiem que és informació que ja estava publicada, llavors hem pogut fer una comunicació
de la informació, doncs que ens demanàvem d'una manera fàcil posant un enllaç. Aquí també, això és de dades del primer any, doncs veiem les tramitacions als departaments de sector públic, veiem que els departaments doncs, en, tramita, en el primer any van tramitar un 77% de totes les sol·licituds de dret d'accés i el sector públic doncs, el restant, 33%. Després, recursos. També hem parlat molt de les garanties que hi havia, dels recursos. Doncs veiem que des de 1 de juliol de 2015 fins al 31 de desembre de 2016, és a dir, en el primer any i mig, veiem que recursos de reposició doncs va haver 7, de contenciosos administratius va haver 5. La majoria de contenciosos administratius que hi ha hagut han estat d'administració local. Perquè bàsicament, moltes vegades alguns departaments heu preguntat podem presentar un recurs de contenciós contra la resolució de la CAIP? I no, l'administració, nosaltres com a Generalitat hem de fer una declaració de lesivitat abans de poder presentar un recurs de reposició, un recurs, perdó, de contenciós administratiu davant la GAI, perquè es considera que està dins de lo que és l'administració de la Generalitat, tot i que és un òrgan independent, està escrit al nostre departament i és per aquest motiu que si no s'ha donat el cas, però si en algun moment l'administració de la Generalitat considerés que allò que ha dit la GAIP doncs, no està d'acord, doncs hauria de fer una declaració de lesivitat i després presentar un recurs contenciós administratiu. Contenciós administratius, hi ha hagut 5 i reclamacions a la GAIP en aquest temps va haver 145. Aquí ja estem parlant de reclamacions a la GAIP de les nostres, de les que han presentat davant de l'administració de la Generalitat. Si parlem de les que s'han presentat davant de totes les administracions dels subjectes obligats de Catalunya, ja parlem de les altres dades que us deia, de 500 al 2000 de l'any passat, més de 300 d'aquest any. Aquestes estem parlant de reclamacions davant de departaments de resolucions del departament de la Generalitat o del seu sector públic, d'acord? Llavors, a veure això, sí. Llavors, ara doncs parlarem una mica dels reptes de millora que hi ha hagut, de les diferents iniciatives que hi ha hagut per millorar després de 2 anys d'implementació del dret d'accés. Parlaré una mica del pla de govern que es va aprovar aquest any, després del pla de govern obert. Després parlaré també de com fa el síndic la seva avaluació del dret d'accés i per últim una mica el desplegament del reglament. Estem treballant des de la secretaria el desplegament del reglament d'aquesta llei que estem fent i després intentarem deixar el quart d'hora que hem dit per debat i amb un cas bastant interessant. Sí. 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 Mira, això és un tema que nosaltres, o sigui, a la definició d'administració de lo que és informació pública, parla d'informació elaborada per l'administració i la que aquesta té en el seu poder com a conseqüència de la seva activitat o de l'exercici de les seves funcions, inclosa la que li subministren els altres subjectes obligats. És a dir, si jo tinc aquesta informació a l'administració de la Generalitat, però després l'ACA no, té la mateixa informació, però m'ho demanen a mi, haig de resoldre jo, perquè els dos tenim la informació. Si li demanen l'ACA, haurà de resoldre l'ACA. Aquí no hi hauria derivació, perquè tant l'ACA com jo, com a l'administració, tenim aquesta informació. Responc a la pregunta? Sí. Sí. T'ho poden demanar i tu, si tens aquesta informació, l'hauries de donar si no incorre cap dels límits. És que no, és teva, però tu tens una obligació, igual que ells, a donar aquesta informació si està en la teva possessió i si te l'han passat algun dels subjectes obligats. Ells són un altre subjecte obligat. Sí, però ara... Sí, però ells t'ho diuen en quina base jurídica t'ho diuen això. Aquí tenim una llei. En base jurídica de què? T'ho diuen que només t'ho passen en efectes de... T'ho poso confidencial i... Sí.
Tu has de contestar i l'has de donar, l'has de donar, l'has de donar. I a més, si ells et diuen que no, quina base jurídica tens tu per dir-me que no puc donar aquesta informació? Ja està. No. Tu la tens, tu l'has de contestar. Tu la tens, tu l'has de contestar. Això és la definició de lo que és informació pública. I de fet hi ha gent que fa això. Demana informació d'alguns ajuntaments, recordo algun cas, perquè el seu ajuntament, que és molt petit, doncs ja l'han demanat i no ho saben, llavors saben que és un informe que justament ha d'aprovar la Generalitat, diuen, tenen aquest informe perquè l'Ajuntament no me'l dona. I llavors la Generalitat ha hagut de dir, no ens consta aquest informe. Vull dir, perquè clar, si tu no t'ho donen a un lloc, doncs el sol·licitant pot demanar per una altra banda. I si tu a l'administració la tens, tu l'has de donar. Sí, però si tu... O sigui, el clau és, tens aquesta informació responsable, però tens aquesta informació, si tu la tens, l'has de donar. Perquè responsable... Clar, clar, però responsable... Però responsable pot ser que no te la demanin a tu governació, però que li demanin a economia. És l'òrgan que té aquella informació, que està en possessió d'aquella informació. Sí. Però si el sol·licitant ha escollit demanar-t'ho a tu, potser té alguna motivació per fer-ho. I potser perquè no li donen el seu consell comarcal o per el que sigui. Vull dir, té dret a demanar-t'ho a tu i tu tens l'obligació per tenir aquella informació de donar-la. És així, eh? Vull dir, és la llei. No? Bueno, doncs, el tema del pla de govern, doncs, quan parla de poder a la ciutadania, doncs, parla del dret d'accés, llavors dins dels objectius que s'han marcat, hi ha la garantia de difondre el dret d'accés a la informació i fer una avaluació periòdica del funcionament. Això és el que es deia que fem informes semestrals doncs, del dret d'accés a l'evolució que hi ha hagut. També doncs, es parla d'establir uns criteris comuns per a la resposta de les sol·licituds, que és el que dèiem. No? Nosaltres tenim una unitat no? que dona suport jurídic, doncs, rebem consultes de tots els departaments, entitats d'estat públic, intentem, doncs, tenint en compte la llei, tenint en compte la doctrina de la GAIP, del Consell de Transparència, doncs, intentar donar doncs, sempre unes recomanacions per diferents departaments. Llavors, intentem fer això, no? que hi hagi uns criteris comuns a tota l'administració de la Generalitat. Publicitat de la informació més demanada, doncs, és el que us deia, no? Si demanen molta informació al meu departament sobre una base de dades que tinc, doncs, intentem, si m'han demanat ja 5 vegades, doncs, si es pot publicar, i perquè si aquella informació no hi ha cap límit, doncs, intentem publicar-la al portal de transparència, per facilitar, doncs, bueno, per facilitar la transparència i per ajudar doncs, a no tenir sol·licituds sobre el mateix tema. També doncs, dins del pla de govern obert es parla de l'elaboració i actualització de preguntes més freqüents, això ja ho tenim, llavors seria una qüestió d'actualització, allà podeu també, després us ensenyaré la pàgina per si no la coneixeu. Simplificació de la tramitació de dret d'accés, bueno, això ja diu properament es preveu convertir el formulari electrònic, el formulari telemàtic en format més accessible, això trigarà, però bueno, és un dels objectius que tenim i després doncs, assessorar i donar suport al món local en el desplegament de les obligacions de dret d'accés. Ara l'informe del síndic doncs, es veu que hi ha alguns ens locals doncs, que tenen realment dificultats a poder tan sols resoldre no, les sol·licituds de dret d'accés perquè no, la llei no diferencia en ajuntaments que tenen 1.000 habitants que els que tenen no, 1 milió, llavors informe del síndic, això he pensat que era interessant per veure una mica, perquè quan nosaltres treballem pensem també doncs, que després hi haurà diferents ulls que ens mirin i que ens avaluaran. No? El síndic de Greuges té l'obligació, té el deure de fer un informe anual sobre tot el tema que és tota la implementació de la llei de transparència. D'acord? Llavors aquest any ha fet el segon informe i doncs ens hem parat a analitzar com estudia el dret d'accés. El dret d'accés doncs el que ha fet utilitzar diferents mitjans per analitzar-ho. Primer el tema dels qüestionaris, doncs el que ha fet és enviar a tots els objectes obligats o la majoria, penso que no sé si ha deixat alguns ajuntaments molt petits, però bueno, la majoria dels objectes obligats, és a dir, totes les administracions
públiques de Catalunya, universitats, empreses públiques amb participació majoritària, etc, etc, els hi ha enviat un qüestionari. El primer any va enviar un qüestionari super llarg en el que demanava quantes sol·licituds d'accés heu rebut, quants recursos de reposició, quants silencis administratius, una cosa allò llarguíssima, i a més en un moment que, bueno, que nosaltres portàvem, penso, prop d'un any o sis mesos, i els ajuntaments no portaven res de, amb l'aplicació d'entrar en vigor de la llei, perquè per ells va ser sis mesos més tard l'entrada en vigor. Llavors, jo crec que es van trobar, que ho diu una mica, es van trobar amb una resposta que no els acabava d'ajudar la seva valoració. Llavors el que hem fet aquest any és fer una sola pregunta a tothom, i era quantes sol·licituds d'accés heu rebut, d'acord? Pues això ho hem dit bastant més fàcil de rebre una resposta. Després, el que us comentava, el test del ciutadà ocult, el que fan és utilitzen una persona del seu equip i fa una sol·licitud de dret d'accés a molts subjectes obligats. La mateixa, aquest any van fer una que era sobre temes de formació, una cosa així com quants em podríeu dir quin és el pressupost que té a la vostra administració per temes de formació, i ho van fer a tothom. Llavors, inclús a nosaltres ens ho van fer a diferents departaments. Llavors ells fan una valoració de si reben l'acusament de recepció aquest que comentàvem, de si es resol en termini, etc. Llavors, per la nostra part, es va demanar a tots els departaments, es posen que hi va haver un silenci administratiu. Nosaltres hem buscat la nostra base de dades, no hem sabut trobar aquest silenci administratiu, perquè pensem que tots els departaments van resoldre en termini del mes, però ells diuen que hem complert un 85%, perquè hi ha un departament dels 7 o 8 que van demanar que no va resoldre en termini. No, la nostra base de dades no, això no ho hem sabut veure. Després hi ha una cosa, la llei estatal demana que totes les resolucions denegatòries de l'accés a la informació pública es publiquin al portal de transparència. O sigui, totes les que són desestimatòries, doncs s'han de publicar. Això es fa des de la nostra secretaria, o sigui, agafem totes aquestes resolucions, anonimitzem, traiem totes les signatures, traiem totes les dades personals i les publiquem. Llavors, el síndic de greuges el que fa és una anàlisi d'aquestes resolucions, de com es motiven, per què es deneguen, etc. I ara llavors us explico aquí, doncs, parla de criteris formals, criteris lingüístics i estil, i criteris materials, existència de motivació, qualitat de motivació, inclusió d'una explicació de criteri aplicat i congruència amb la informació, amb la sol·licitud demanada. Aquí el síndic el que no fa és fer una valoració de si allò que resol, o sigui, no resol del contingut, si aquell límit s'ha aplicat bé d'acord amb la doctrina de la GAIP. Això no ho fa, el que fa és, a nivell d'estil i a nivell de si el que demano m'ho han resolt, és el tipus d'avaluació que fa. Què és això? Aquest és el quadre que utilitza el síndic per posar punts a que totes les resolucions que nosaltres hem penjat, totes les analitza, o sigui, això ho podeu veure en un annex, totes les analitza d'acord amb aquest annex, i posa observacions. Llavors, en observacions posa, en aquest cas no s'ha motivat, o sigui que realment quan desestimem tenim en compte que després els cinc és que les miren totes, o sigui que fins ara, doncs, això només estàvem aplicant aquest precepte nosaltres el primer any de l'informe. Aquest segon any també han pogut valorar les de l'Ajuntament de Barcelona, però la resta d'ajuntaments o de subjectes obligats no estan publicant això, d'acord? Llavors, que sabeu que això són, si voleu, us passareu al PowerPoint, tindreu això, no? Sí, correcte. Llavors, dins de la metodologia del síndic també fan entrevistes. Doncs, aquest any van entrevistar, doncs, a membres de la Comissió de Garantia, i també van entrevistar el nostre secretari de Transparència i Govern Obert, el nostre cap. Què diu el síndic respecte al dret d'accés? Doncs diu que en aquest informe del 2017 ha dit que cal garantir la possibilitat de formular sol·licituds d'accés per via electrònica. Aquí, en aquesta part, nosaltres expliquem, doncs, les actuacions d'acord amb el pla de govern, doncs, si no estan fetes, doncs, què s'hauria de fer? Perquè pensem que quan el síndic parla de dret d'accés a la informació pública ho fa referint-se a tots els subjectes obligats. Llavors, hi ha algunes coses que diu que nosaltres ja les fem bé, però ho parla per tothom, d'acord? Llavors, garantia el tema de la possibilitat de formular sol·licituds d'accés per via electrònica, exigència legal d'identificació del sol·licitant, el que us deia de si es presenta presencialment ha d'haver una signatura manuscrita,
Després s'ha d'oferir als sol·licitants d'accés orientació per formular la sol·licitud. Això, la llei, quan es parla de concretar la informació, es parla d'assessorar el sol·licitant, de dir, us demano que concreteu la informació i us dono assessorament. Això, ara per ara, doncs, no hi ha un sistema previst d'assessorar, doncs, el que s'està fent és des de les unitats d'informació, però no hi ha com un sistema allò establert per tothom que pugui donar aquest servei. Llavors el síndic, doncs, és una de les recomanacions que fa. Una altra vegada, el tema del 27.2, recordatoris, avís de recepció, això és una cosa que el síndic té molt, creu que és molt important per garantir al sol·licitant, doncs, garantir quins són els seus drets, a qui es pot adreçar si hi ha un silenci, quin termini, això és molt important. Una altra vegada, el deure de resoldre expressament i l'aplicació del silenci administratiu, doncs, això ja ho hem comentat, i les inadmissions de sol·licituds d'accés i les resolucions estimatòries s'han de motivar en relació al cas concret. Això ho hem comentat tot una mica ja. Aquest punt és sobre el desplegament del reglament. Us volia fer 5 cèntims del que s'ha fet fins ara. S'ha fet una consulta pública prèvia, va ser des del 27 de desembre al 26 de març. Aquest reglament el que vol desplegar són les disposicions de la llei, el que seria el dret d'accés, obligacions de publicitat activa i disposicions generals. O sigui que el dret d'accés entraria dins d'aquest desenvolupament. O sigui, la llei, doncs, parla de bon govern, hi ha altres títols, però aquest primer reglament seria sobre, no seria el primer reglament que hi ha de desplegament de la llei, perquè ja hi ha hagut altres sobre la GAIP, sobre el tema, hi ha hagut altres, però aquest seria, diguéssim, el que seria sobre aquestes matèries. Es va preguntar sobre els principals problemes de l'aplicació de la llei i quins són els aspectes que es considera que s'haurien de reglamentar per millorar, per facilitar l'aplicació de la llei. I l'enfocament, doncs, parlava això de si s'havien de limitar els subjectes obligats, si aquesta norma facilitarà l'aplicació de la llei, quins aspectes de publicitat activa s'haurien de concretar i algun element de dret d'accés, la regulació de la qual sigui prioritària. O sigui, demanava, doncs, a quin era el parer sobre tots aquests punts. Llavors, va haver 5 comentaris, 13 aportacions per via de correu i correu ordinari, i en aquest enllaç teniu tota la informació, teniu totes les aportacions que es van fer, tots els comentaris. Penseu que es van rebre, doncs, ho teniu allà, però es van rebre, doncs, de l'oficina antifrau, de diferents ajuntaments que van fer una anàlisi molt, molt exhaustiva de la llei, i van fer moltes propostes sobre el reglament. Llavors, si us interessa, doncs, ho teniu tot aquí, d'acord? Llavors, amb això, doncs, ens aniríem a la part de debat, que ens queden 10 minutets. Llavors, per començar el debat, doncs, he trobat una sentència de l'Audiència Nacional i doctrina del Tribunal Europeu de Drets Humans que trobo que és interessant, doncs, per acabar de veure què és el dret d'accés, no? Una mica més en termes més globals. Llavors, us explico el cas aquest de l'Audiència Nacional. És una sentència de 25 de juliol del 2007. Va haver una organització que es diu Access Info, que és una organització que treballa per l'accés al dret de la informació. Llavors, aquesta organització va demanar al govern de l'Estat espanyol diferent informació entre ella, la implementació del primer i el segon pla d'acció referent a uns compromisos que té l'Estat espanyol amb l'aliança pel govern obert. És a dir, hi ha una aliança per treballar temes de govern obert. Llavors, aquesta organització va dir, doncs, jo vull saber com s'està implementant, perquè a més tracta temes de govern de transparència, govern obert, doncs vull saber què estan fent els diferents ministeris del govern. I la sorpresa va ser que van dir que aquesta informació, doncs, no es podia donar. Llavors, aquesta organització va anar al Consejo de Transparència, que fa la funció de la GAIP aquí, en aquesta Consejo de Transparència, i el Consejo de Transparència els va donar la raó, aquesta informació s'havia de donar. I el govern de l'Estat no estava conforme, i llavors va anar a la via contenciosa. Llavors, l'Audiència Nacional ha dictat aquesta sentència
en la que recorda que el caràcter restrictiu que tenen les limitacions de la informació conforme la doctrina del Tribunal Europeu de Drets Humans. Llavors posa un parell de sentències. Llavors hem buscat aquestes sentències i aquestes sentències el que diuen, primer fan referència a una declaració conjunta de relator especial de la ONU per la llibertat d'expressió i opinió i el representant de la OSCE i el relator de l'Organització d'Estats Americans, crec. I el que diu és que el dret d'accés a la informació en poder de les autoritats públiques és un dret humà fonamental que deveria aplicar-se a nivell nacional a través de la legislació global basada en la presumpció de màxima divulgació, el qual establece la presumpció de que tota la informació és accessible sujeto solamente a un sistema restringido de excepciones. O sigui que tota la informació ha de ser accessible excepte aquest sistema molt restrictiu d'excepcions. Llavors, en aquest cas concret, era una organització, a Sèrbia, doncs, que treballava justament per poder obtenir una informació i després divulgar-la a la ciutadania. Llavors, en aquest cas, doncs, el Tribunal Europeu de Drets Humans deia que la demandant estava òbviament implicada en la legítima obtenció d'informació d'interès públic con la intenció de compartir aquesta informació con el públic i contribuir d'aquesta forma al debat públic. Hubo injerencia en su derecho a la libertad de expresión. Això, bàsicament, el que ens diu és el meu el dret a accedir a la informació està relacionat amb el meu dret a la llibertat d'expressió. Llavors, el meu dret a l'accés a la informació sempre s'ha dit doncs, que estava recollit a l'article 105 de la Constitució espanyola, però si ja estem parlant del dret a la meva llibertat d'expressió, ja estem parlant d'un dret fonamental que està recollit doncs, el títol doncs, de drets fonamentals de la Constitució. Llavors, això he trobat que era interessant perquè és una de les primeres sentències que almenys nosaltres hem trobat fins al juliol del 2017 sobre això. Llavors, a partir d'aquí, doncs, ens queden ara ja menys de 10 minuts, doncs, sobre dubtes, si voleu comentar una mica això. Va donar la raó a que sabia, això s'havia de donar a l'Access Info, a aquesta organització, s'ha de donar aquesta informació i en el cas del Tribunal Europeu de Drets Humans el mateix, s'havia de donar aquesta informació, sí, perquè es considerava això, que els límits s'han d'aplicar d'una manera molt restrictiva i de fet, en el cas del Tribunal Europeu de Drets Humans diu clarament que quan tu m'estàs limitant el meu dret d'accés és que m'estàs limitant el meu dret a llibertat d'expressió. Totes aquestes són els informes que nosaltres fem que són de l'administració de la Generalitat i el seu sector públic. Ho teniu aquí a dalt. I el seu sector públic, d'acord? Tot això veureu, si voleu us puc ensenyar una mica les la nostra aquí, això és la nostra pàgina és la pàgina de govern obert, és la part de dret d'accés des de la informació pública i aquí, a banda de poder fer una sol·licitud i veureu si cliqueu doncs, com es poden fer, doncs aquí teniu el que dèiem de les resolucions, o sigui, totes les resolucions que s'han publicat segon semestre, doncs, per exemple, sobre retribucions, les 118 que us comentava que es van fer a l'agost, doncs aquí tenim totes les resolucions de estimatòries, llavors clicat una, per exemple, doncs el CatSalut doncs va fer aquesta resolució en la que s'ha tret el DNI, s'ha tret la persona sol·licitant de la informació, sí que apareix el director, el nom del director, perquè no apareix la seva signatura, però sí apareix el seu nom, és una dada que es pot identificar. Llavors aquí el que es feia era, es desestimava, però no veig la... Li falta una pàgina. Sembla que falta una pàgina. A veure. Bueno, penso que aquesta falta una pàgina. A veure, mirarem una altra. A veure. Sí.
Sí, correcte, sí. Sí, normalment no es posa peu de recurs, es fa la comunicació i ja està, l'únic que clar, sí que també es va debatre, no? De dir, no poses peu de recurs si aquella persona doncs, no està conforme amb la informació que tu consideres que és la dones total, doncs aquella persona la deixes en indefensió perquè no es posa dins el peu de recurs. Per tant, fins ara no ho hem fet d'aquesta manera, perquè hem considerat que quan fem la comunicació estem molt segurs que tota la informació que s'està donant és correcta, perquè és que si poses un peu de recurs en la comunicació és que és una cosa rara, perquè o fas la resolució o fas la comunicació, però una comunicació amb un peu de recurs és que és una cosa una mica... Perdona? A informació? Sí. Ja. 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 Sí. A veure, fins ara ho hem fet d'aquesta manera. Jo crec que és una cosa que aquests dos anys ha anat sortint. Hauríem de veure si la GAIP s'ha pronunciat sobre això, no recordo, però vaja, és un tema molt debatut. Això us comentava, no? He trobat un altre, doncs veieu, o sigui, la desestimatòria, veieu aquí la resolució, per tant resol desestimar totalment. Llavors això són les resolucions que el síndic mira i avalua doncs de com s'ha fet. No? Llavors, després els informes semestrals que us comentava, doncs també els tenim aquí, que ho trobareu a la pàgina de transparència, dret d'accés... I llavors aquí els informes, veureu que tenim tots els informes fins a l'any i mig, ara estem acabant, tenim ja el primer esborrany de l'informe dels dos anys. Llavors aquí veiem, però si voleu, doncs tenim, les dades que us he posat són les que he trobat més interessants, però aquí veureu que hi ha moltes més dades i al final també hi ha un balanç de tota del primer any i mig. Llavors aquí teniu un número d'entrades, teniu... Llavors, no sé si no teniu, voleu comentar alguna cosa del debat.